I avui s'ha acordat la destitució de tot l'equip directiu de l'ESADIP, de l'Escola Superior d'Art Dramàtic de les Illes, després que part de l'alumnat presentés denúncies per presumptes conductes inapropiades de dos professors. El patronat de la Fundació per als Estudis Superiors de Música i Arts Escèniques ha pres aquesta decisió per recomanació d'Inspecció Educativa. Ara iniciaran un procediment sancionador i en els propers dies hauran de determinar què passa amb els docents acusats. A més, han acordat enviar els escrits dels alumnes a la Fiscalia. Mentre no s'obri un nou procés electoral, la directora provisional del centre serà l'actual cap d'estudis, Maite Villarra.